Hola, jornada dimecres marcada bàsicament per la inestabilitat, tant de matinada amb els ruixats que s'han desenvolupat al nord de Catalunya com durant la tarda, també amb xafaks i tempestes. De moment anem a fer un recull d'algunes de les fotografies que ens han enviat amb un cel ben carregat a primeres hores de la tarda des de Berga, en Jordi Via. També aquesta imatge amb una cortina de pluja a Figueres, a l'Alt Empordà, amb un xafac també de la tarda. I el xàfec a Terrades ha deixat neu granulada, un bon tou de calabruix. De fet, la situació ve marcada per aquesta inestabilitat i sobre l'animació d'imatges del Meteosat es veu el creixement d'aquests cúmuls a bona part del terç nord de Catalunya, sobretot Pirineu, Prepirineu i també el quadrant nord-est. Aquests són els xafacs del matí que han deixat algunes calamarsades puntuals a municipis, per exemple, com Palamós, i posteriorment durant la tarda s'han tornat a desenvolupar a tota la zona del Pirineu, Prepirineu i també la resta del quadrant nord-est i baixant a més al sud, cap a zones com el Vallès Oriental i Occidental, localment amb tempesta i, com comentàvem, amb calamarsa i calabruix. I un altre dels efectes d'aquests xàfecs és en els indrets on s'han donat la baixada de temperatura en picat, com per exemple a Olot, que han passat de 12 graus a la 1 del migdia fins als 5,7 a les 4 de la tarda. Situació marcada demà per un sistema frontal que ens creua durant les hores centrals de la jornada. Al matí serà en conjunt força assolellat, però a partir ja de mig matí la nuvolositat augmentarà i serà cada vegada més abundant i compacta, sobretot al terç oest del país. De cara a la tarda és quan creuarà i a primeres hores de la tarda és quan s'esperen les precipitacions de caràcter feble i sobretot molt restringides cap a zones del Pirineu i especialment el Pirineu Occidental. Ràpidament, a partir de mitja tarda, començaran a obrir-se clarianes. Les temperatures pujaran i es notarà sobretot a la demarcació de Girona. La resta seran semblants o inclús una mica més baixes a punts del terç oest. La situació de cara als propers dies, marcada per la inestabilitat de nou divendres, però on, amb advecció de nord-oest, parlarem de nevades a punts de la cara nord del Pirineu, on es donaran les precipitacions més abundants i també amb forts vents. De cara a dissabte, un front poc actiu tornarà a deixar precipitacions febles i més general i descens de les temperatures. De moment això és tot.